Bueno, va, hay una cuestión más también. Sí. Pero lo preguntaré de otra manera. Ha habido unas polémicas declaraciones de Pablo Iglesias. Entonces, quisiera preguntarle si los hombres feministas lo hacen todo mejor. Defina todo. Defina todo. Ya no me llevo. ¿No? Bueno. Muy bien. Gràcies per les seves preguntes. El futur és de la gent valenta. Tal com vostè ha formulat la pregunta, vostè sap que la proposició que està en la feminitat és el no tot. ¿Vale? De les proposicions aristotèliques, ¿no? Todos los hombres son buenos, ningún hombre es bueno, algunos hombres son buenos, algunos hombres no son buenos. Aristóteles se deixa fora conscientment una, que des de luego per a aquelles que estem en el feminisme i en la feminitat és la més important, que és el no todo, no todos los hombres son buenos. ¿No? I aquesta proposició se queda fora. Filosòficament la nostra cultura s'ha construït sobre aquestes proposicions aristotèliques. ¿No? Per tant, vostè quan diu los hombres feministas todo lo hacen mejor, pues home, jo crec que no. No. Que és difícil fer-ho tot millor, no? Perquè crec que la feminitat està en el no todo. En tot cas, com a reflexió, que com dic, no és del Consell, òbviament. A vegades, i esta és, anem a veure, sembla que són unes declaracions en el marc d'una conversa de, humorística quasi, no? I de, informal i molt d'estesa, no? Que és una frase que s'agarra de les proclames feministes, no? Que diu que els homes feministes fan allò que vostè no ha identificat millor que els que no ho són. No? Jo crec que això alimenta un marc que no és precisament feminista. Ara li explico per què. Perquè no és del marc cognitiu del patriarcat. Perquè on està el subjecte actiu i on està l'objecte passiu en aquesta frase? Li ficaré una altra frase per a explicar-ho, que també s'atribueix al moviment feminista, que és el tamaño no importa. No? Aquesta frase és profundament volent diguem, ser un contrapunt a la idea del patriarcat, en el fons el que fa és alimentar la idea del patriarcat. Per què? Perquè en aquesta frase el tamaño no importa, només n'hi ha un subjecte, només n'hi ha un tamaño. ¿Vale? La frase seria correcta, des del meu punt de vista, des del punt de vista feminista, si diguera los tamaños importan. Perquè no és una qüestió d'un tamaño, sinó una qüestió de compatibilitat o no de los tamaños. I per tant... No, vull dir, jo intento reflexionar sobre les coses que vostès pregunten i respondre. Per tant, crec que la posició més feminista seria aquella que inclou els almenys dos subjectes que se necessiten per al todo ixe que vostè plantejava en la pregunta. I tot el que no siga tindre en compte que n'hi ha dos subjectes almenys, crec que se n'ix del feminisme. Tanto si hablamos de tamaño como si hablamos de destreza. No? A partir d'ahí, crec que és més divertida la roda de premsa quan se plantegen aquest tipus de qüestions.